avui dia cada vegada més amb aquest canvi de paradigma, amb aquesta digitalització de la societat, cada vegada més el ciutadà vol relacionar-se amb l'administració. Vol fer-ho a través del canal que més còmode li és o el canal en què en aquest moment creu convenient adreçar-se. Estem incrementant de l'hora d'un 70% les visites i l'activitat a través de GenCat, per tant, a través del canal web. És absolutament imprescindible afegir transparència i afegir simplicitat en els tràmits. I enfocar-los, com estem fent en el nou GenCat, enfocar-los cap als serveis dels fets vitals. Que en el portal GenCat, Transparència GenCat, hi hem d'incorporar també, incorporarem, els continguts de l'administració local i també en universitats públiques, les universitats públiques de Catalunya i altres entitats físiques o jurídiques que s'estableixen. Nosaltres disposem d'un conjunt d'indicadors per avaluar la presència d'aquests comptes en les xarxes socials. És molt important que quan llancem un compte sapiguem per què el volem llançar, quin és el seu objectiu i quins són quin és el seu retorn. Són en últim terme, són propietat del ciutadà. Perquè són dades que han estat recuperades, que han estat treballades, que han estat custodiades amb els seus impostos. Aquest servei de Jesús Puig permet tenir uns serveis més competitius i realment hem estat de les primeres, sinó la primera administració que ha incorporat aquest canal d'avisos.